Ja falta menys perquè una part de València es convertisca en un circuit de Fórmula 1. Este matí, una grua gegant que han portat des d'Holanda ha començat els treballs per col·locar el pont que unirà les dues parts de la dàrsena del port. Esta estructura, que té més de 100 metres, serà l'estrella del circuit. Per a la seva instal·lació s'ha portat un barco de Rotterdam que incorpora la grua gegant de la qual els hem parlat abans. La instal·lació durarà prop d'una setmana i treballaran en ella desenes d'operaris. Damunt d'este pont, els monoplaces aniran a més de 300 km per hora.